Bé, no és el mateix, però bueno, es tracta de començar a fer coses normals, no? I fer l'esforç, perquè si els llibreters estan fent l'esforç de ser aquí i ja l'han fet tots aquests dies per treballar, per repartir llibres i tot això, nosaltres hem de correspondre també fent l'esforç de venir quan se'ns demana a signar llibres. Però ja ho volia ser, és un llibre que era una finestra oberta al mar, a la Mediterrània, per recordar els estius viscuts, els viatges fets, i a la vegada per somiar els estius que han de venir, els viatges que hem de fer encara no. Ara agafa aquest to nostàlgic d'aquest mar que encara tenim prohibit durant uns dies i que per tant el podem viure a través de la literatura, però per tant és un llibre que la gent que l'està llegint a casa m'està dient que és una mica una glopada d'aire fresc i un tocar, enflairar, veure els colors, els gustos d'aquest mar, fet tot a través de la distància, a través de la literatura, i per tant és un plaer que realment pugui fer aquest paper. Ja et dic que no estava pensat perquè fos tan nostàlgic. Si ho és de moment, doncs benvingut sigui, no?